El sol va acompanyar l'espectacle familiar que es va celebrar aquest diumenge 13 de maig a la plaça del Casal de Cultura de Valldoreix. No te'n facis, pare, ni tu tampoc, mare, m'heu ensenyat el que sé. Però jo tinc una altra manera de fer. M'equivocaré, aprendré i arribaré al que jo vull ser. La companyia Unix Produccions va presentar l'espectacle Història d'un pallasso. L'obra representa com Josep Andreu aconsegueix fer realitat el seu somni, convertint-se en el pallasso Charlie Rivel. I tenim en Mateu. Mateu, saluda! Ei, Mateu! Quina calor que fa, eh? Doncs vinga, ja estem tots, ja coneixes a tothom del circ, eh? És un circ... Carmen, fer de pallasso és l'ofici més bonic del món. Segur, n'estic segur. És veritat? T'agrada? Sí. I crec que quedarà divertit. Se sembla una mica, eh? Encara que estigui molt trist. I aquest més trist de color gris és que li agrada riure així. A l'acabar l'espectacle, la Cobla Moga va posar la música a una jornada sardanista dins del cicle de ballades de sardanes que celebra Valldoreix.